reiterar la proposta d'atorgar la medalla d'or cívic a títol pòstum al senyor Aladino Espral. Aladino Espral era un asturiano que dejó un puesto de trabajo a principios de los años 90 muy cómodo como director financiero de Carburos Metálicos con una sola idea, que era tener un punto de encuentro de la comunidad gay en la ciudad que él encontraba faltar. Y él lo único que hizo fue poner paredes de vidrio a lo que hasta aquel momento eran lugares oscuros donde solo se podía entrar picando una puerta. Ese simple gesto de poner paredes de vidrio a un local de ambiente gay supuso un revulsivo y un cambio fundamental en el centro de la ciudad. Punto BCN, que fue el primer bar que efectivamente fue abiertamente gay en la ciudad, supuso lo que hoy conocemos el epicentro del nacimiento de lo que hoy és el Gai Eixample. I, efectivament, l'Aladino Espral va continuar fent una tasca doble d'emprenedor, d'empresari de l'àmbit LGTBI i d'home compromès, com s'ha dit, amb la comunitat LGTBI des de l'àmbit empresarial, fent allò, com s'ha dit també, que no feien les administracions públiques, de donar suport en aquells sectors o en aquelles polítiques que, per començar, amb els seropositius, però també, per exemple, amb la Fundació Arena, fent projectes de suport a la gent gran gay i lesbiana que encara necessiten de polítiques de suport actives per part de l'administració i sent també un precursor de l'associacionisme empresarial LGTBI a la nostra ciutat. Va ser un dels fundadors de CEGAL, de l'associació que aplega els empresaris LGTBI, amb aquesta doble accepció que nosaltres valorem tant. I ho va fer, jo diria que amb molta modèstia, sense aixecar el to, sense tenir especial rellevància pública, però tots aquells que el vam conèixer i tots aquells que vam seguir ben de prop la seva activitat en aquells anys estarem sempre en deute amb ell.